Aena insisteix que l'allargament de la tercera pista és una intervenció prioritària per tal de poder canviar la configuració de pistes de la infraestructura. Així ho ha assegurat aquest dimecres la directora de l'aeroport del Prat, reiterant que aquesta és l'única proposta viable que permetria que la infraestructura es consolidés com a hub intercontinental sense incrementar el soroll sobre la ciutadania de Gavà i Castelldefels. Nosaltres estem fent servir ara mateix les pistes no de la manera que donen la màxima capacitat, sinó de la manera que l'impacte acústic és el mínim possible per lo que és l'entorn, i Aena el que està proposant és una solució perquè l'impacte acústic sigui el mínim, però es pugui incrementar el nombre d'operacions i, per tant, tenir capacitat per a aquelles aerolínies que vulguin o incrementar freqüències o començar a operar en aquest aeroport. Corrochano assegura que aquesta ampliació de la tercera pista, que suposaria la destrucció de bona part de l'estany de la Ricarda i dels espais protegits del delta del Llobregat, comportaria una compensació de 10 vegades la zona afectada per destinar-la a reservori natural, sense especificar-ne l'ubicació. La directora de l'aeroport del Prat també ha assegurat que aquesta ampliació sí que és prioritària, en resposta al govern, que assegurava la setmana passada que aquesta no és una intervenció urgent. En aquest sentit, ha insistit en la necessitat de decidir què fer amb la infraestructura perquè més endavant pot ser massa tard per fer les inversions necessàries. Sí que és urgent des d'un punt de vista de planificar quines actuacions volem portar a terme per tal de que quan aquesta demanda torni a ser-hi tinguem la infraestructura preparada. Tot plegat ha estat en la presentació del nou DIC Sud, que ha patit un procés de remodelació i ampliació des de 2018. Des d'ara, aquestes instal·lacions passen de ser per a vols regionals a vols internacionals i per això compten amb tres nivells diferenciats que permeten separar el passatge. Els vols Schengen disposen d'una planta per arribades i sortides i la resta de vols ocupen les altres dues plantes. El nou espai inclou també senyalització específica de color blau per facilitar les connexions amb altres vols. També s'han incrementat els fingers de 7 a 12 i serviran per carregar l'electricitat de les aeronaves. Hem arribat a tenir l'any 2019 47 destinacions intercontinentals directes des de l'aeroport de Barcelona. Principalment estem parlant de Nord-Amèrica i Àsia, encara que també tenim algunes destinacions a Sud-Amèrica, i això ha fet que sigui necessari transformar aquest dit sud d'un àrea d'embarcament regional a una àrea d'embarcament de vols internacionals. De moment aquest edifici quedarà tancat fins que s'incrementi el trànsit aeri. Ara per ara l'aeroport no opera amb tota la seva capacitat. Aena assegura que no s'arribarà a nivells de 2019 fins almenys d'aquí 5 anys.